Per tant, demanaríem que es fes una segona votació, la primera per alterar i incorporar el punt a l'ordre del dia de debat i votació final de la llei del referèndum de l'autodeterminació. En nom de la CUP Crida Constituent, també demanem introduir a l'ordre del dia el punt de debat i aprovació de la proposició de llei de referèndum d'autodeterminació. Que hi ha dos grups parlamentaris que demanen l'alteració de l'ordre del dia d'acord amb el reglament. Procedirem a la votació. Farem dues votacions. Primer farem la votació de l'alteració de l'ordre del dia i després farem la votació de l'exempció dels tràmits. No podemos iniciar este debate hasta que no se analice por parte de la mesa la petición de reconsideración que se ha realizado. Hasta ese momento no se puede realizar este debate. Molt clarament, nosaltres no podem participar en una votació que, de fet, el que vol és certificar la pèrdua de drets dels diputats i grups de l'oposició. Vuelto a vulnerar absolutamente los derechos de todos los diputados de este Parlamento y de las personas a las que representamos. I ocorre que una llei, per ser legal, no n'hi ha prou d'anar encapçalada amb la paraula llei quan es presenta al registre del Parlament. Ha d'estar dictada per un òrgan que està habilitat i que té les competències per fer-ho. És la votació. L'alteració de l'ordre del dia ha estat aprovada per 72 vots a favor, 60 en contra i 3 abstencions. A continuació, votarem l'exempció dels tràmits parlamentaris.